que passen ben t'empeny els nostres cors. L'anhel de viure en llibertat i sense por. Un preu ben alt hem de pagar mentre la vida se'ns en va, fugint, fugint de nostres llars, de nostres llars. La policia ha posat filferrades i els soldats vigilen que ningú no desembarqui. A mesura que els refugiats baixin del meu vaixell, els portaran a diferents llocs, camps de concentració o camps de treball. També hi haurà qui serà obligat a allistar-se a la Legió Francesa, on lluitarà a la Segona Guerra Mundial. Fugir de la guerra per caure a la guerra. Molts d'ells no sobreviuran.